El que veieu aquí és un cinema d'unes 500 i pico places en el qual he arrencat el que és el paviment i he portat fins aquí. Em sembla que és interessant pensar en aquests espais que estan canviant en aquests moments, en què estan tot el paradigma del que és el cinema i l'experiència del cinema està canviant molt ràpidament. I m'ha semblat també s'ha accelerat en aquests últims temps. Per això em semblava important doncs, tenir aquesta experiència directa de lo que és l'espai del cinema, pensar el cinema no només com a imatge, sinó també com a espai, com una cosa material, i tot el que és entorn a tot el que envolta la producció del cinema. No? El tema també que em sembla interessant és la idea de l'arrencament com una forma de trasbàs d'imatges que podem també veure en la història de l'art. L'arrencament, per exemple, de les pintures del romànic i altres tipus d'arrencament. No? Aquest arrencament permet també doncs, portar en un espai que no és naturalment el cinema, l'espai de cinema. Com a mínim els Estats Units estan fent molts passes de cinema 35 i tot aquest tipus de cinema, de conservar el cinema com una experiència d'un moment. S'està fent als museus, també els artistes estan pensant en aquest tema, no? I aleshores el museu es converteix també en aquesta funció d'educació i de preservació d'aquests espais, d'aquesta experiència que està en continu canvi. No? També em sembla interessant aquesta idea de quasi a escala 1:1 del que era aquesta sala, no? Aquest espai va coincidir que era quasi, com veieu, les moquetes laterals estan doblegades, per tant, és aquest tros que va faltar. I em semblava també important fer aquest gest de doblec, no? De quasi encaix, d'una cosa que encaixa i no acaba d'encaixar, aquesta relació que tenim amb les peces, amb el que és l'art, no? I després una cosa que ja està en desús, que està completament abandonada, no? I com li donem una altra mirada, una altra funció, i una funció també de... bueno, el que és profà i el que és sagrat, no? El que entenem com una peça que entra dintre d'aquests dos àmbits, no? Dintre del museu i fora del museu. Volia parlar un moment d'aquesta peça, que és aquesta videoprojecció. És una peça que vaig fer el 2012, investigant el que és la crispeta. La crispeta es va introduir en el cinema, sobretot a partir dels anys 20-30, amb la depressió als Estats Units. Va ser l'únic aliment que no va ser racionat, per tant, podies menjar-ne tant com volguessis. I els cinemes en aquell moment eren uns espais que encara es consideraven els espais de l'alta cultura, no? I aleshores, doncs, evidentment, menjar crispetes i que et caiessin per allà i no veure-les i fer aquell soroll no era el que s'esperava en aquells espais, però el fet de canviar els hàbits i també el que fa amb la producció, no? La producció i els drets de la imatge. Va començar a canviar el que eren les proporcions del que es quedava a la sala amb el que es quedava a la distribuïdora. I això va provocar que es busquessin altres eines per poder doncs, equilibrar els diners, no? Els gastos de les sales. I va ser a partir de la Segona Guerra Mundial que les bases americanes, que feien una reproducció una mica del seu país a diferents llocs dels Estats Units, del món, doncs portessin també les crispetes en aquests àmbits. I això fes que, mica en mica, s'anés com globalitzant aquesta idea de menjar crispetes. Evidentment, la crispeta és una cosa que m'ha interessat a nivell històric, a nivell del que és el descobriment d'Amèrica, d'aquí ve el títol, una flor blanquíssima, no? del Còdex Florentí, que és el primer moment que s'explica pel rei d'Espanya el que és aquesta imatge de la crispeta com un element decoratiu d'una dansa i dels indígenes de Mèxic. I per tant, doncs, hi ha totes aquestes relacions també colonials, com podem veure, entre el que és els Estats Units, amb aquesta expansió del cinema i d'una manera d'entendre el cinema, perquè em sembla que entendrem també a nivell històric que el cinema no estava tan estandarditzat, no? No era una cosa tan formalment seccionada, com qui diu. I em sembla que també m'interessava parlar d'aquesta estandardització. No? En aquest cas vaig agafar una imatge que s'havia filmat d'una crispeta d'una companyia de càmeres d'alta velocitat, que és una tecnologia que es fa servir molt perquè són també el desenvolupament de les armes, no?
per entendre i per experimentar amb les armes. I per tant, em va interessar molt doncs, agafar aquest petit fragment d'aquest moment d'explosió que havien fet ells com a test d'aquesta càmera i posar-ho amb aquest sistema estàndard de Hollywood de 90 minuts. O sigui, allargar-ho completament i estandarditzar-ho amb una... fer de 12 segons, fer-ne 90 minuts. Per tant, l'experiència, aquesta completament allargada, aquesta experiència que és el cinema de crispetes, com diríem, doncs d'una manera completament modificada, no?, en aquest sentit. A l'àudio també són crispetes que vaig gravar com a banda sonora, que no fos només una, sinó que fossin diverses crispetes que estiguin. També són crispetes molt ralentides, no tant com la imatge, però és també el que dona aquesta relació de temporal, no? També la temporalitat a partir del so. La imatge quasi no es belluga, però en canvi el so sí que és el que va avançant, va canviant, va modificant i ens dona aquesta relació temporal amb la imatge.